em van proposar ficar-me a la pell d'Anna Maria Martínez Sagi, em vaig trobar davant d'un repte molt complicat. Per on podia començar? Soc Anna Maria Martínez Sagi. No tenia ni idea de qui era ni de què havia fet. El cert és que vivia desterrada del món, estrangera de mi mateixa. Només sabia que tenia alguna cosa a veure amb el Barça i que, com tantes altres vides marcades per la guerra i l'exili, després de tenir-ho tot, ho va perdre tot. Soc Anna Maria Martínez Sagi, poeta, periodista, esportista, pionera del feminisme i la primera dona directiva del Futbol Club Barcelona. De vegades penso que vaig néixer en una època equivocada, que em va fer lluitar per massa coses al mateix temps. Al final, a pesar dels meus esforços, la meva veu es va perdre entre l'aire i l'oblit. Vaig morir abandonada per tothom. I la meva lluita i els meus èxits van ser ignorats. Qui va ser Anna Maria Martínez Sagi? Què va fer? Per què la vam oblidar? Per poder interpretar el personatge necessito trobar algunes respostes a totes aquestes preguntes. De moment, de les poques coses que sé, és que aquesta dona, la Sagi, va estar vinculada al Barça. Així doncs, per qui començo el meu viatge de descoberta? Doncs sí, efectivament, ets la primera directiva del Barça, però moltíssimes més coses. Moltes coses en molts aspectes, no només de la vida esportiva, en el Barça i en altres clubs, sinó també com a escriptora, com a periodista i, sobretot, com una dona que representes en aquell moment la modernitat. Jo era republicana i feminista, i desitjava per a Catalunya i per a Espanya una era de justícia i exemplaritat civil, un ressorgiment polític, social i moral. Hi havia tanta feina per fer. Des d'una perspectiva, diguem, de conceptes, et diria que és dona, modernitat, cultura i esport. Tot això, és tot això. aquest pack. Tot això i el que significava això en els anys 30. Una temeritat. Això de l'esport també de família? És a dir... Bé, sí, clar, perquè el teu pare havia estat directiu del Barça entre l'any 17 i 19. El tresorer, el de les peles. El de les peles. Era el tresorer del club, amb la presidència, una de les presidències del Joan Gamper. Ho recordo perfectament. A casa es va reunir més d'una vegada la junta directiva del club. I s'organitzaven berenars quan guanyava el Barça. I mentre ells estaven reunits, el meu germà Armando i el meu cosí Emilio jugaven a futbol al passadís. A mi sempre em tocava de portera. I després tenies també un cosí que era un dels cracs de l'època, que és el Sagi Barba. El cosí Emilio. Ja se li notava en aquells partits que jugàvem de petits que acabaria sent un geni del futbol. Quins xuts que tirava. I com que jo era molt dolenta, no em parava ni una. La pilota sempre acabava a la taula on berenaven els directius del Barça. Tot quedava fet miques. De fet, era molt, diguem, una persona ja realment molt coneguda en el futbol dels anys 20. I després tenies un germà, que també havia jugat a futbol en el Barça 4 o 5 anys, molt jovenet. Després ho va deixar. El meu germà Armando va ser el golejador més precoç de la història del Barça. Quan va debutar, només tenia 14 anys i 7 mesos. Clar, tenies per la part del pare, del germà, del cosí, estaves envoltada i Barça, a més, perquè tots eren no només futbol, sinó que eren Barça. Per com vols que no fóssim del Barça? Érem una família bien, de l'alta burgesia. Vull dir que el meu pare era un empresari tèxtil d'èxit i el seu negoci funcionava bé, almenys aleshores. El que sí que va ser estrany és que una dona com jo acabés a la junta directiva del club. Això sí que... Quan vas ser membre de la Junta del Barça, tenies només 27 anys. És molt jove. És molt jove. I a l'època en què, una societat en què primava molt la gent gran, doncs, clar, una dona jove amb 27 anys practicant d'esport, membre de la Junta del Barça. Clar, no és broma. Fàcil no devia ser. No. Allò va ser un desafiament en tota regla. Però jo sempre he sigut una lluitadora. No he tingut mai por. I no cal dir-ho. No hi ha res que m'agradi més que ser pionera. Clar, que parlant de pioneres, en el cas de la història del Barça, hi hauria un cas que se't va avançar en un aspecte. Quin... Sí. A veure.
La Delmira Calvetó és la primera dona que va ser sòcia del Barça. Servidora. El Barça es va fundar el 1899 i en els primers estatuts deia que podien ser socis, i deia, en castellà, los varones. Ja. I, per tant, una dona no podia ser sòcia del Barça. No és tan estrany, és el clima de l'època, diguem, no? Allò era cosa d'homes. La primera vegada que vaig anar al camp al carrer Indústria va ser perquè m'hi va portar el meu marit. No era gaire habitual, però tampoc era tan estrany. Moltes dones anàvem al Barça a acompanyar els nostres homes. I de passada unes quantes hi anaven també per lluir-se. El que passa és que, a còpia d'anar-hi, a mi l'espectacle al final em va agradar. I molt. Però molt. En els anys 10, la Delmira Calvetó, podríem dir que segurament era l'única que mirava el camp. I les altres parlaven entre elles, no? A les poques que hi anaven. Però una cosa era poder anar a veure el futbol i l'altra era ser sòcia, i ella va voler ser sòcia. Em va semblar intolerable, intolerable. Si a mi m'agradava el futbol i en tenia més que molts homes, per què no podia ser sòcia? I va insistir tant, a través de jugadors, anant a buscar amb aquest i amb l'altre, que amb una de les presidències del Joan Gamper, com a president del club, va accedir a que fos sòcia, i des de l'1 de gener de 1913 va ser la primera sòcia del club. Sí, senyor. Ho vaig aconseguir abans que canviessin els estatuts. Primer em van fer sòcia i després van reformar els estatuts perquè altres dones també en poguessin ser. I per això, pel Barça, des de fa uns anys, també era una altra història oblidada, reivindica molt aquest nom de Delmira Calvetó, clar, com la primera Ens vam conèixer? sòcia. Jo imagino que la Delmira Calvetó sí que et coneixia, perquè tu eres una persona més pública. Qui no la coneixia, la Sagi? Sisplau, si era popularíssima. El que no els diré ara és el que pensava d'ella, això m'ho reservo. Ara haig de reconèixer que era tot un personatge i que va tenir moltíssima influència en les dones de l'època, amb tot allò del club femení d'esports. Pel que sembla, la relació de Sagi amb el Barça tenia molt a veure amb la seva passió per l'esport i també amb la iniciativa de crear un club per fomentar-ne la pràctica entre les dones. Encara que vist ara pugui semblar estrany, allò va ser tot un desafiament a les normes i costums de l'època. Passejant per les instal·lacions del Barça, m'adono que el que avui és plenament normal era absolutament impensable fa 100 anys. Esport, dona. En els temps de Sagi eren dos conceptes incompatibles. Diguem que l'esport, que era una pràctica que s'estava democratitzant i popularitzant, no tenia espais exclusivament femenins. I tu, amb les teves amigues, pensàveu que l'esport era una pràctica molt bona per les dones en termes de salut, però també en termes culturals en sentit ampli i socials en sentit més concret. Què vol dir això? Volíem obrir el club femení a totes les dones, les treballadores, les estudiants o les dones que es dedicaven a professions liberals, sense jerarquies ni distinció de classes socials. Vivíem un moment nou i la dona catalana demanava pas. En aquesta nova perspectiva, la pràctica de l'esport també era una activitat que potenciava aquesta independència i la companyonia entre les dones. Hi havia una voluntat de crear unes relacions noves i diferents que no passessin per la competència per aconseguir marit, per dir-ho de pressa, sinó que passessin realment per una sororitat, que se'n diria ara, no? Sororitat. Està molt bé el que diu aquesta senyora, però per ser completament sincera, he de dir que vam muntar el club perquè ens encantava l'esport. Les pràctiques esportives principals del club, i que tu les vas practicar gairebé totes, eren el tennis, la natació, l'atletisme en totes les seves formes. Tu vas ser campiona de javelina, per exemple. Era bona, doncs, llavors. Eres bona. Vas tenir una marca, la millor marca catalana de l'any 31, em sembla recordar, que va ser una marca d'uns 20 metres i escaig, no? 20 metres i 60 centímetres, exactament. Vaig ser plusmarquista catalana i espanyola en els primers campionats d'atletisme femení fets a Madrid. També fèieu rem, també esquiaves, t'encantava anar-te'n a la Molina a esquiar i d'alguna manera tot allò que pogués contribuir justament a la salut i a la forma física femenina sense anar en detriment en contra de la feminitat.
per tant, pràctiques com el futbol, Exacte. tot i que tu hi havies jugat des de ben petit amb el teu germà i amb el teu cosí, les consideraves, de fet tens algun article en què ho dius així, amb totes les lletres, pràctiques excessivament violentes i agressives per les dones si volíeu mantenir aquest perfil femení i d'alguna manera contrarrestar les crítiques de masculinització, d'exhibicionisme que us feien. Totalment d'acord. Trobo francament ridícula la dona que juga a futbol. La veig completament vulnerable. Amb les cames en l'aire, xocant amb les adversàries, fent la traveta, caient de morros a l'herba. I l'indumentària dels futbolistes em sembla molt poc recomanable. Si continuem practicant aquest esport, arribarem a perdre la nostra feminitat. El lema del club era feminitat, esport, cultura. És a dir, la feminitat estava en primer terme. Naturalment, no hi ha res més lluny de la nostra intenció que crear gallimarsots. Ara, esclar, evidentment era una entitat pionera, absolutament moderna en les formes i en allò que feia. Pensa que anàveu, no sé si te'n recordes, anàveu a la platja de la Mar Bella a nedar i quan passàveu per davant de les cases la gent des dels balcons cridava «Mira, les boges!» perquè, esclar, era una cosa estranyíssima. Boges era el més suau que ens deien. Vam ser la diana de les burles dels misògins i els beats. S'esgarrifaven de veure'ns amb pantalons curts i les cames nues. En el fons, el que hi havia al darrere era una comprensió bastant afinada del fet que l'esport o un club d'aquesta mena us estava donant una independència i una autonomia que estava modificant radicalment els patrons socials. És a dir, les dones ja no eren éssers dependents que necessitaven un marit per viure, sinó que podien ser mestresses del seu propi futur. Aleshores, clar, això era una amenaça. El dret a perfeccionar-nos i viure plenament, que feia molt temps que ningú discutia als homes, era el que reclamaven per la dona. I això no agradava a molts homes, però també, i qui ho havia de dir, a unes quantes dones. Esclar que no m'agradava gens aquella idea. Un club femení compost per inscrites de diferents professions, ideologies, tendències, aspiracions, categories. Allò seria una catàstrofe. Va ser aleshores la primera vegada que vaig tenir notícia d'Elisabeth Mulder. Ella en aquell moment ja era una escriptora de prestigi i el que va escriure sobre nosaltres va ser com una galleda d'aigua freda. Sí, ho confesso. Vaig escriure un article contra el club femení. Sempre he pensat que la solidaritat femenina s'activa quan regna el pànic. En guerra totes som una, però quan vivim en pau vivim en guerra constant amb nosaltres mateixes. La dona és refractària al seu propi reflex. I en un cercle femení l'única ocupació que tindria seria anul·lar-se a si mateixa. Lamento haver de dir que de raó no n'hi faltava. La dona té dos enemics eterns. Un de petit i poc perillós, l'home. L'altre infinitament cruel, una altra dona. Però potser vaig exagerar un pèl. Al capdavall, entre tantes dones que criden, també hi ha dones que canten. Si les dones podien mantenir-se, tenien espais propis per fer esport, per relacionar-se amb altres persones, per passar el seu temps lliure, no necessitaven casar-se i tenir fills. I, per tant, això, d'alguna manera, minava una de les columnes principals de tot el sistema que s'havia mantingut fins aleshores. Serà complicat. Serà complicat. Sí. I això explica que hi hagi homes que no vulguin que la dona desperti. L'eterna supeditació i la ignorància de la dona resulten massa còmodes per a uns quants homes. Mediocres. Han hagut de passar 100 anys perquè les coses canviïn. En les diferents seccions del Barça, les dones representen el 45%, gairebé la meitat de la xifra total d'esportistes professionals i amateurs. Imagino que, si la Sagi i les seves companyes del club femení fossin aquí, veurien que la seva lluita ha estat recompensada. I també es farien creus de comprovar que un dels esports que últimament creix amb més força és precisament el futbol femení. We are still fighting for women's future. I think it's getting better, and now little girls will start to play. It's so excited for them. They can see what they can achieve. So that's really cool, and I think we all fight for women's future in general, and I think women's football is increasing a lot. La progressió és evident, igual que ho és el canvi de mentalitat d'unes esportistes que ja són referents per a les nenes d'avui.
Fútbol o cualquier otro deporte, yo creo que es para tanto la mujer como para el hombre. Y si la gente dice que el fútbol no es femenino, que venga aquí a vernos un día al Ministadi, que nos vengan a animar y que luego, si quiere, pues podemos tomarnos un café relajadamente y le puedo contestar. Super. Aprofito que encara sóc a Can Barça per trobar-me amb una persona a qui segur que la Sagi hauria tingut molta curiositat per conèixer. És Arantxa Moreno, subcampiona espanyola de llançament de javelina. Hola, Arantxa. Hola. ¿Qué tal? ¿Cómo estamos? Muy bien. Bueno, mi récord estuvo en 20 metros. Ajá. ¿Cuál es el tuyo? El mío son 59, pero yo empecé también con menos de tu récord. Bueno, No, empezaste muy joven también. eran otros tiempos, yo creo, no tenían nada que ver con lo de ahora. Parece que se ha avanzado entonces, pero bueno, en tu época no me quiero ni imaginar, ¿no? Muy duro, muy duro. El repte d'aconseguir que les dones poguessin fer esport igual que els homes va ser una de les múltiples causes per les quals va lluitar la Sagi. Però la seva determinació i el seu entusiasme la van fer destacar en molts altres àmbits, més enllà de l'esport. De fet, podríem dir que es va convertir en un personatge molt popular gràcies sobretot a les seves col·laboracions periodístiques a La Rambla i a Crònica, dues publicacions molt influents en aquella època. Per saber més coses de l'Anna Maria, em trobo amb una de les persones que la coneix més bé, Juan Manuel de Prada, un escriptor que la va descobrir gairebé per casualitat a través d'una entrevista literària que li havien fet el 1931. Se titulaba Ana María Martínez Sagi, poetisa, sindicalista y virgen del Stadium. Y a mí esto me dejó muy impresionado, ¿no? Virgen del Stadium. Quina ocurrència. L'entrevista me la va fer César González Ruano, que tenia una pinta de mosqueter. Era així alt i prim, amb un bigotet ros i una veu molt càlida, com de baríton. I recordo que no parava de tirar-me floretes. Em deia: Ana María, pero qué guapa eres. Ya sabes que me gustas mucho. Yo no sabía que había catalanas tan guapas como tú. Leo la entrevista y me encuentro con un personaje maravilloso, bueno, como tú eres, ¿no? Entonces a mí esto me dejó absolutamente desconcertado, nunca había oído hablar de ti, no sabía absolutamente nada de tu existencia. Estamos hablando de los años 90, con un internet todavía rudimentario. En internet no había ni una sola referència a ti. Vés a saber què dimonis deu ser, això d'internet. Però el cert és que vivia desterrada del món, estrangera de mi mateixa. No m'estranya que fos tan difícil seguir-me la pista. Y entonces te escribo una carta pues reverenciosa, naturalmente con el objetivo de conseguir encontrarme contigo, ¿no? Y durante semanas o incluso meses no recibí respuesta. Em vaig resistir a contestar aquella carta. Era una invitació per ressuscitar el meu passat. I jo hi havia decidit sepultar-me en vida. Y de repente un día, pues suena el teléfono y una voz pues me dice: ¿y por qué se empeña usted en devolverme a la vida? Finalment vaig decidir que aquell noi, perquè aleshores era un noi, fos el meu últim enllaç amb el món. Y a partir de ahí me fuiste contando toda tu vida, me fuiste descubriendo un poco las claves de tu existencia, tus tragedias, tus secretos, las cosas que no habías confiado a nadie y las razones por las que te apartas del mundo también, ¿no? Per què ho vaig fer? Vés a saber. Aleshores jo era una vella decrèpita i que un xicotet tan jove s'interessés per mi em va fer tornar el nervi d'antany i l'esperança en el gènere humà. Tuviste una formación exquisita, estudiaste con las hermanas del Colegio de San Josep de Cluny. Estudiaste, es verdad, en castellano y en francés, porque tu familia consideraba que la lengua catalana no era una lengua culta, que era una lengua de payeses, me dijiste, que decían tus padres. Era típic de la burgesia de l'època. El català el vaig aprendre parlant amb les criades, especialment amb la meva mainadera, la Soledat, que em va explicar 1000 contes, 1000 cançons.
En tinc els millors records d'ella. Y siendo muy jovencita empiezas a publicar en el suplemento femenino del diario Las Noticias. Mandas tu primera colaboración cuando apenas tienes 19 años. Fuiste una escritora bastante precoz. Y a partir de ahí, pues todo fue rodado. Vaig arrencar publicant fragments del meu diari. I de seguida poemes i proses d'assumpte amorós. Sospito que al començament deuria ser una mica cursi, però em vaig haver d'espavilar ràpidament. Pienso que estabas en una posición difícil, Ana María, porque, claro, escribías en castellano. Sin embargo, tus posiciones políticas se iban decantando hacia Esquerra Republicana. Y claro, en el ámbito de Esquerra Republicana era un ámbito fundamentalmente catalanoparlante. Y las escritoras de tu generación de izquierdas escribían en catalán. Y yo creo que esto te dejó en una tierra de nadie. Tot va canviar quan des de Madrid van començar a elogiar-me. Jo no esperava una acollida tan favorable de la premsa madrilenya, i més concretament de la premsa de dretes, que no acostuma a ser mai gaire amable amb Catalunya. Però aquella vegada no va ser així. Te hacen unas reseñas y unas entrevistas encomiásticas maravillosas, te dicen unos elogios desaforados. Es decir, tienes un éxito enorme, enorme. Y a tu vuelta a Barcelona, entonces ya sí te hacen caso. También se empiezan a publicar reseñas de tu libro. I també va ser molt important que, com a periodista, vaig començar a col·laborar a La Rambla, al diari de Josep Sunyol, on em vaig poder mostrar com era aleshores, convençudament republicana i catalanista. Sunyol cuenta contigo desde muy pronto, casi diríamos recién fundada su periódico, La Rambla, y te da un papel muy estelar. Yo creo que él veía en ti el prototipo de su proyecto intelectual que era aunar deporte e inquietud política catalanista. Y entonces empiezas a escribir unos artículos bastante duros contra todos aquellos sectores sociales que no acaban de adaptarse a los nuevos tiempos, que no aceptan la preeminencia de la mujer. Un periodismo, como te digo, siempre muy combativo y muy interesante, y en lengua catalana. Segur que em vaig guanyar una pila d'enemics. M'encantava remetre contra les dames monàrquiques i els mamarratxos misògins. Sempre m'ha agradat repartir llenya. Sí, tenías un sarcasmo a veces feroz, a veces más delicado, pero siempre asomaba tu veta irónica, punzante, a veces incluso agresiva. También a veces punzante y corrosivo con tus propias compañeras, ¿no? En las que a veces detectabas precisamente falta de compañerismo, en las que a veces detectabas incomprensiones. ¿Y mi familia qué pensaba de todo esto? Pues mira, en tu familia siempre hubo una división, Tu padre era un hombre bastante abierto, y siempre te acompañó en tus vocaciones. Incluso fue tu confidente muchas veces. Pero tu padre muere en el año 32. Y eso para ti va a ser un golpe muy duro. Porque en cambio, con tu madre, con doña Consuelo, te llevabas fatal. Doña Consuelo era una mujer, al parecer, hermosa, o según los cánones de la época, y era una mujer de armas tomar. Pero además era una mujer muy retrógrada, que no aceptaba los rumbos que había tomado tu vida. Ella creia que l'única missió de la dona a la Terra era trobar un bon partit. La molestava que escrivís poemes, que fes esport, que fos partidari del sufragi femení, que impartís conferències. I una vegada, quan era petita, vaig descobrir en un calaix d'un armari una gorra de mariner amb el nom brodat d'Alejandro. Entonces, tu hermano Armando, que era mayor que tú, te lo dijo brutalmente. Es que todos en casa, y especialmente mamá, esperábamos que fueses niño. Y realmente tu madre nunca aceptó que no hubiese sido niño. El caso es que ya desde ahí tú nunca soportaste que ella no te hubiese aceptado como lo que eras. Y a medida que fuiste creciendo y fuiste mostrando otros aspectos de tu personalidad que chocaban con la personalidad de tu madre, ese encono fue creciendo hasta hacerse irrespirable. En dono fe. La senyora Consuelo sempre es va dedicar a torturar la seva filla.
Pobra Anna Maria. Elisabet, a tu també et va tocar sofrir el caràcter horrible de la meva mare. Qui m'hauria dit, quan vas escriure aquell article contra el Club Femení d'Esports, que acabaries sent el centre de la meva vida? La primera persona que se hace eco de tu libro en el diario La Noche es Elisabeth Mulder, que escribe un artículo precioso en donde nos cuenta su alegría porque entre tanta mujer que grita hay una mujer que canta. En el seu primer llibre vaig descobrir una poetessa apassionada, tendra, curiosa, inquieta, exaltada, palpitant. La veu de la seva ànima era pura i despullada. Em va afalagar moltíssim i vaig tenir curiositat per conèixer-la. En aquell moment l'Elisabet ja era una escriptora consagrada, però es movia en ambients molt diferents als meus. Cuando lees esta reseña, sientes curiosidad por su autora, quieres conocerla. Te cuesta conocerla, pero finalmente logras ir a su casa, tenéis una entrevista y quedas totalmente subyugada. Quedas subyugada por ella. Aunque solo os separan 3 años de edad, Elisabeth Mulder había nacido en el año 1904, tú en el año 7. Elisabeth Mulder es, en primer lugar, una mujer mucho más experimentada que tú. Ella se ha casado cuando todavía es una jovencita, yo creo que antes de cumplir los 18 años. Ha tenido un hijo y ha enviudado con apenas 26 años. Ha enviudado para nunca volverse a casar. Amb aquell matrimoni curt em vaig tenir prou per fer-me una idea força precisa dels homes. A partir d'aquell moment vaig decidir que no voldria compartir la vida amb ningú més. Y claro, yo creo que en ese momento tú eres como un pajarillo aturdido en manos de una mujer mucho más sabia que tú, una mujer que naturalmente se convierte en tu mentora, pero que también se convierte naturalmente en tu amante y en tu guía, digámoslo así, en el camino del amor, ¿no? Esto es evidente, ¿no? Realment és necessari parlar d'aquestes qüestions? El temps passarà, però no deixaré mai de vibrar recordant la carícia de les seves mans. Hubo un momento muy álgido que es unas vacaciones que pasáis juntas en la Pascua del año 32 en Alcúdia. Petita Anna Maria. Alcúdia. Recordo la nit i el mar, els pals quiets, la fuetada fugaç del far desvelat, la lluna irreal, el cant de les onades. Alquiláis una casita apartada del pueblo y esa semana evidentemente fue una semana de entrega absoluta desde el punto de vista intelectual, desde el punto de vista espiritual, pero también desde el punto de vista carnal. Tot va passar a l'abril, però d'això fa tant de temps. Anàvem pel bosc agafades per la mà. No se sentia cap més soroll que el del mar i la brisa. Van ser els dies més feliços de la meva vida. Una semana que va a ser el acontecimiento nuclear de tu vida, lo que va a marcar tu vida y lo que, tras la felicidad extrema de esos días, se va a convertir en un perpetuo motivo de dolor y en la inspiración de tu poesía a lo largo de las décadas. Me'n recordo. Oh, i tant que me'n recordo. Com vols que no me'n recordi? Em quedaré sempre allà, a l'illa. Pero lo que te ocurre con Elisabeth Mulder es un trastorno, es una subversión completa de tu vida, ¿no? Es decir, enloqueces de amor por Elisabeth Mulder y piensas que es la mujer de tu vida y que es para toda la vida. Y yo creo que ahí surge el problema. L'Anna Maria era pura emoció desbordada. Massa desbordada. I el problema encara es va agreujar més quan la meva mare ho va saber. Tu madre pues arde en furia y os obliga a romper. Os obliga a romper, os obliga a quemar todas las cartas que os habíais cruzado, os obliga a que no quede vestigio de esa relación pecaminosa y, a los ojos de tu madre y en general a los ojos de la sociedad de la época, absolutamente aberrante, ¿no? Elisabeth también lo sintió mucho, pero decidió que era lo mejor, lo más aconsejable,
y lo aceptó. Tú no lo aceptaste jamás. Tú no lo aceptaste jamás. Y tú seguiste merodeando a Elizabeth, creo que hasta el extremo de convertirte en una pesadilla, incluso. Un malson? De veritat? Doncs ella va ser per mi el somni en què vaig quedar presonera per sempre. Quina història i quina dona. Com més coses sé de l'Assaji, més m'adono de les dificultats que va haver de superar per fer-se valer. Suposo que aquest és el preu que han de pagar les pioneres. I ella ho va ser en molts terrenys. Per exemple, per ser la primera directiva del Barça. Una faceta de la seva vida que encara ningú no m'ha acabat d'explicar. Per això m'apunto a una reunió del grup Edelmira Calvetó. Va ser creat per Susana Monge en la seva etapa com a vicepresidenta del Barça per potenciar el paper de la dona al club i també per recuperar la memòria de pioneres com ara l'Assaji. Coneixem poc de les dones pioneres del Barça i és de justícia que en un moment donat girem la mirada cap a les que veu començar i veu obrir barreres. S'agraeix el detall. Com entro jo a formar part del Futbol Club Barcelona? Vull pensar que és una cosa bastant teva, no és una cosa d'algú que t'hi enredi, sinó del teu neguit de portar la dona al lloc on li correspon a la societat. També hi va tenir molt a veure Josep Sunyol, que era el meu cap a la Rambla. Ell m'ho va proposar i jo al principi no ho vaig veure gaire clar. No m'havia passat mai pel cap ocupar un càrrec com aquell. Però finalment em vaig deixar estimar i vaig accedir. Sunyol et coneix de la teva vessant periodística, sap que practiques esport i, per tant, ell et proposa a la Junta perquè puguis entrar-hi. Per tu aquesta introducció doncs és fàcil i és un entorn on vas a parar que ja coneixes o pots conèixer, vaja. L'Assemblea va acceptar per unanimitat la Junta proposada per Sunyol. El futbol no m'agradava gaire, però vaig considerar que la dona no podia quedar al marge de les activitats del Barça. Sabem que arribes perquè vols muntar una secció de gimnàstica femenina, perquè vols dur a terme tota una acció cultural, amb aquest objectiu d'apropar la dona a la pràctica esportiva i completar-la. Per aquí tenia alguna de les propostes de conferències, cursets, excursions, il·lusions i projectes que no vaig poder portar a terme. Entre altres motius, perquè de seguida vaig advertir que els meus companys de la Junta això de la participació de la dona al club els semblava una ximpleria. Salvatges. Dures un any. I pensem que dures un any perquè l'ambient probablement no era fàcil, no? Podem dir que un ambient molt, molt masculí, en una junta de tot homes i tu. Ja us ho podeu imaginar. L'ambient era d'una virilitat molt espessa. Suposo que et veien molt com una amenaça, no? Era una dona amb idees pròpies i, a més, que les combat fins al final és algú que teniu-la sobre la taula i per debatre, doncs no els hi devies posar fàcil. No, i a més que tenia caràcter, es veu que tenia molt de caràcter. Per això, caràcter, arguments, coneixement i una ploma per escriure tot el que pensaves, doncs no devia ser la més simpàtica. En aquest viatge per la vida d'Anna Maria Martínez Sagi, començo a fer-me una idea de la dimensió del personatge. Va ser algú que va haver de lluitar per tot, com a esportista, com a periodista, com a directiva del Barça, però sobretot com a dona. S'havia de ser molt valenta, però també molt forta per fer allò que va fer. Però encara em quedava una etapa clau de la seva vida per descobrir. Què va fer durant la Guerra Civil? Vaig a l'Ajuntament de Barcelona perquè aquí és on l'Anna Maria treballava de secretària en els anys 30. Ella havia estat sempre republicana i catalanista, però amb l'efervescència política d'aquell moment es va radicalitzar. He quedat altra vegada amb Juan Manuel de Prada perquè m'ho expliqui. Que en el año 35 escuchaste una conferencia a Buenaventura Durruti y que Buenaventura Durruti a ti te deja absolutamente fascinada. Les paraules de Durruti em van captivar. Eren iracundes i honrades a la vegada. I en l'anarquisme vaig descobrir una forma de solidaritat que no havia trobat fins aleshores. En un momento en el que además tú renegabas mucho del mundo burgués en el que te habías educado, te impacta enormemente y es evidente que a medida que nos aproximamos a la guerra, tus simpatías hacia el mundo anarquista van creciendo.
Estalla la guerra, bueno, ya sabes lo que pasa aquí en Barcelona, ¿no? Pues la sublevación militar que és sofocada, Van ser jornades plenes de crueltat, però també d'heroisme. Y en el sofocamiento de esta sublevación tienen mucho que ver los anarquistas, el valor personal de muchos anarquistas, que luego también hicieron muchas salvajadas, ciertamente, ¿no? Pero es indudable que esas jornadas fueron heroicas y tú las percibes como algo que te golpea. Vaig sentir que no podia deixar passar aquella oportunitat. Per tant, vaig sol·licitar a l'Ajuntament, on treballava com a secretària, que em permetés incorporar-me com a reportera a les columnes de voluntaris que aquells dies sortien de Barcelona cap al front d'Aragó. Y efectivamente, a los pocos días empiezan a aparecer tus crónicas, primero en el diario La Noche. Son crónicas vibrantes, son crónicas que nos dan el pálpito de la guerra, son crónicas que nos cuentan unas historias a veces heroicas, a veces atroces, y en donde se te ve muy implicada, muy implicada. Tan implicada que es que te gustaba meterte en el cogollo del meollo del bollo, o sea, te metías donde silbaban las balas y donde estallaban las bombas. Acabé mal ahí, pasé... Acabas mal, efectivamente. A finales del mes de agosto, una bomba, la metralla de una bomba te hiere en ambas piernas y tienes que ser evacuada a Barcelona. No va ser l'única vegada que em van ferir. Però què hi farem? Allò era la guerra. Haig de reconèixer que de vegades m'exposava una mica massa. Sempre volia estar a primera línia. Tú volvías de vez en cuando a Barcelona, bien por las veces que te hirieron, bien por otras causas, y siempre te preocupabas de llevarle comida a Elisabeth Mulder. Elisabeth Mulder, entre tanto, lo estaba pasando muy mal. Lo estaba pasando muy mal porque Elisabeth Mulder, al contrario que tú, era de derechas, llega a temer por su vida, y ella realmente se tira toda la guerra recluida en su casa en el Paseo de la Bonanova, y tú siempre que vuelves a Barcelona le vas a llevar víveres. Sí, sé prou bé que l'Anna Maria em portava queviures procedents de les col·lectivitats agrícoles d'Aragó. La veia des de la meva finestra. Estava malalta. Vaig estar molts mesos al llit per una crisi nefrítica. Però a part d'això, no gosava sortir. Em feia por veure-la sempre amb pistola i amb uniforme de miliciana. Però jo mai no li hauria fet mal. De vegades, després de deixar-li els queviures a la porta, em quedava durant hores al jardí de casa seva, allà amagada entre els arbustos, amb la vista clavada a la finestra il·luminada de la seva habitació. Però l'Elisabet no va treure mai el cap per saludar. Mai. Cuando tú y yo nos conocemos, en el año 97, inmediatamente me hablas de Elisabeth Mulder. Y esto hay que decirlo a tu favor. Tú para entonces te habías convertido en una gruñona, te habías convertido en una mujer con más conchas que un galápago, estabas con una amargura importante. Eran muchos años de soledad, eran muchos años de desilusiones. Sin embargo, cuando hablabas de Elisabeth Mulder, se te iluminaba el semblante y te irritaba profundamente que yo no conociera la obra de Elisabeth Mulder. O sea, era algo que te sublevaba. Decías, ¿pero cómo no conoces a Elisabeth Mulder? Si es la mejor escritora que ha habido en España en el último medio siglo. Te cabreabas vivamente, ¿no? Y luego, claro, cuando me contabas pues, lo que había sido tu relación con ella, las dificultades de tu relación, sobre todo la ruptura, etcétera, etcétera, la voz se te iba ablandando y llorabas siempre. No vaig deixar mai d'imaginar la possibilitat de reprendre la nostra relació. Va ser la meva esperança i la meva condemna durant el llarg exili. La part final del meu viatge em porta a Moià. Aquí és on l'Anna Maria es va refugiar en tornar del llarg i dolorós exili després de perdre la guerra. Tot i que encara li quedaven alguns familiars amb qui no s'havia barallat, va voler viure sola i aïllada durant l'última etapa de la seva vida. Arturo, ¿de qué nos conocemos tú y yo? ¿Qué relación tenemos? Bueno, pues tú eres mi tía abuela. Eres la hermana de mi abuela, Maripepa, tu hermana mayor, que tuvo 2 hijos, José y Carlos, tu sobrino, era mi padre. Arturo,
Que gran que està. Gràcies al seu avi, que era cònsol de Colòmbia a Barcelona, vaig aconseguir passar a França al final de la guerra. La vida en Francia es un periodo largo, es en el exilio, empiezan unas circunstancias muy difíciles, pasas hambre, pasas frío al principio, lo pasas muy mal. I tan malament. Fugint d'una guerra vaig caure en una de pitjor. No us podeu ni imaginar el terror que hi havia quan els nazis van entrar a París. Però jo sempre vaig lluitar contra la injustícia. I aquest cop no podia ser diferent. Estuve en la resistencia, ¿verdad? Sí. Se ve que colaboraste con un grupo de unas 12 personas en la resistencia francesa. Alguno de tus compañeros fue identificado, fue delatado y murió. Tú te salvaste in extremis, en un momento dado, como decía, un pelotón de soldados y oficiales de la Gestapo asalta tu apartamento. Tú te juegas el tipo saliendo por la ventana, por el dintel, y pasas allí en la oscuridad de la noche determinado tiempo oyendo cómo están los soldados de la Gestapo desordenando, tirando absolutamente los trastos del piso, tus libros, tus cosas, no encuentran nada, pero a partir de ahí sabes que estás en una situación de debilidad, que te pueden encontrar, que te están buscando y vuelves a esconderte, ¿no? Quan la Gestapo venia a buscar-te era perquè sabien el que havies fet. Que per què ho vaig fer? No sóc una persona heroica, però no sé, alguna cosa m'empenyia a fer-ho. Vaig néixer rebel. Què hi farem? Cuando acaba todo aquello, te estableces en Cannes y ahí se manifiesta pues esa faceta creativa tuya, ¿no? Porque viviste pintando, decorando pañuelos, haciendo cosas que los turistas compraban en la calle, hasta que alguien te propone que le decores una casa. Y durante un periodo te dedicas a la decoración de casas, y tú misma lo dices, de millonarios. I la primera de tots va ser Yvonne Blanche Labrousse, més coneguda com la Begum, la dona de l'Aga Khan. En pocs mesos m'havien convertit en la decoradora més sol·licitada de la Costa Blava. Em convidaven a les seves festes, em complimentaven i se'm disputaven. I vaig guanyar molts diners. Sí, sí. Posteriormente das el paso de comprarte una casa en Montaugu, un pueblo más bien cerca de la frontera con Italia, y te dedicas a la producción de flores. ¿Flores? De cara al perfume, a la industria del perfume. Montaugu. Que bonica que era casa meva. En aquella vall coberta d'espígol i gessamí. Per primera vegada a la meva vida, una mica de pau. Una mica. Y viviste bastantes años en Francia, y después hay un elemento que ignoro, y es cómo das el salto de Francia a los Estados Unidos. Porque fuiste profesora universitaria de literatura española y francesa en la Universidad de Urbana, en Illinois, durante unos 15 años. Ja t'explico jo com vaig fer aquell pas. Durant uns quants estius vaig passejar grups d'estudiants que visitaven França procedents d'universitats americanes. I és així com vaig aconseguir que em contractessin a la Universitat d'Urbana, a Illinois. Però jo no sóc una persona que s'estigui gaire temps quieta. I després d'un temps allà vaig començar a sentir nostàlgia de la terra on vaig néixer. I també de l'illa del meu amor sense esperança. En un momento dado vas a Mallorca y descubres, te enteras de que tu sobrino, Carlos, mi padre, vive allí en Palma. Preguntando, porque no hay otro contacto, preguntando, acabas descubriendo la dirección donde vivimos nosotros y te presentas sorprendentemente. Mi padre se queda totalmente sorprendido de reencontrar a su tía 30 años después de haberte perdido la vista completamente. 30 anys de desterrament m'havien esborrat del món dels vius. A què podia acudir si no era ells? La resta de la família ja ni en parlava. Aunque apareciste esporádicamente en aquel momento, cuando en el año 75 dejas definitivamente los Estados Unidos y vuelves a España, vienes a Mallorca y te quedas a vivir con nosotros. Y en ese momento yo ya tenía 9 años, y entonces me queda un recuerdo más vívido, porque conviviste con nosotros durante varios meses. Sí, jo també me'n recordo de les malifetes de l'Arturo. Los niños te caímos muy bien, tenías una gran capacidad para imaginar y narrar supuestas travesuras de tu infancia, peleas, enfrentamientos, en fin, cosas que hacías con tu querido hermano Armando, que era tu compañero realmente de maldades infantiles, y las contabas de manera que nosotros nos tronchábamos de risa. Sempre m'han agradat els nens. Semblen arribats d'un país encantat.
No era una persona estricta con vosotros, al Bueno, contrario. no, estricta con nosotros no eras, vivías con nosotros, pero también hay que decir que a veces te tenía miedo, porque tus reacciones tus reacciones a veces eran, pues eso, un poco te cogías un berrinche por cualquier tontería y se puede decir que eras más bien irascible. Irascible? Sempre he sigut una dona de caràcter. Què hi farem? Sóc així. En aquel momento lo que ocurrió es que se veía que era un poco insostenible que vivieras en un sitio si te enfadabas por cosas que no te gustaban. No te adaptabas, no era lo tuyo. Era mejor volver a vivir sola, pese a que la soledad en la que vivías yo creo que en el fondo no era lo que te gustaba. Porque tú, realmente, cuando volviste y cuando viniste y te estableciste con nosotros, yo creo que querías vivir con una familia y como éramos niños, ahí había en cierta manera una especie de maternidad frustrada que trasladabas a la relación con nosotros. De vegades m'agradaria viure anys i segles quieta, perduda en un somni pietós que em fes oblidar de mi mateixa. De la soledat venia i a la soledat tornava. Se ve que intentas restablecer tus contactos con gente del mundo de la literatura, pero los años que han pasado no han pasado en vano. No volviste a ser una persona con el reconocimiento que tuvo en los años 30, antes del estallido de la Guerra Civil. Ningú no em recordava. O feien veure que no em recordaven. Els exiliats érem incòmodes. Havia passat el meu temps, deien. Deien que la meva poesia ja havia passat de moda. Però si jo no escrivia pel gust de les modes, i encara menys per complaure una gent que no m'agradava gens. Colla de... ¿Cómo llego a Moyà? Bueno, en Moyà, por lo visto, leíste en algún anuncio, en alguna prensa, donde se hablaba de casas, de precios y demás y tal, y tú te interesaste. Vaig veure a La Vanguardia un anunci en què es lloaven els encants naturals de Moyà. I com que Barcelona em semblava una ciutat esquerpa, inhòspita i bruta, vaig decidir anar-me'n a viure allà. Lo que pasa es que ya es un periodo ya, digamos, donde ya te retiras. Te estableces, te retiras, viviste aquí los últimos 20 años de tu vida y ya no te mueves tanto. ¿Y en Moyà queda un recuerdo de mí? ¿Queda un buen recuerdo? Bueno, por lo visto el recuerdo que queda fundamentalmente es el de tu carácter. El carácter, vale. Porque, la mala leche, vamos. Sí, porque eras una persona, como he dicho, que con bruscos cambios de humor y a veces sobredimensionabas pequeñas cosas de manera que te enfadabas exageradamente por pequeñas nimiedades. Entonces tu relación con los vecinos, por lo visto, también fue problemática. Nimietats? Eren enfadosos com borinots. I ningú no es va llegir mai el meu últim llibre, Laberinto de Presencias. Yo creo que eso fue algo que también te entristeció, porque no volviste a ser reconocida como lo había sido en los años 30. Quanta covardia i quanta falsedat. Babaus! Aquello fue un poco, no sé si la gota que colma el vaso, ¿no? Una persona que tuvo un éxito en su momento, reconocimiento, vuelve y no se le reconoce y se le silencia. Está olvidada por casi todo el mundo, ¿no? Sorprendentemente, frente a ese silencio tan prolongado, en el momento de tu fallecimiento nos llegó a casa un pésame firmado por el que era el presidente del Fútbol Club Barcelona en aquel momento, el señor Núñez, en el que se veía que alguien te recordaba, ¿no? Al final del meu viatge per la vida de l'Anna Maria em fa tornar al Camp Nou. Quina història, quina dona tan excepcional i quin temps tan injust que li va tocar viure. És evident que si no hagués estat per la seva vinculació al club i el seu passat de directiva, la seva memòria encara avui seguiria perduda. Per tant, gràcies, Barça. Però també s'ha de reconèixer que, en contrapartida, aquest club també té molt per agrair a l'Assagi. De fet, només cal anar a l'estadi un dia de partit per poder comprovar fins a quin punt el seu llegat està ben viu. Val la pena recordar-la perquè l'havíem oblidada. Ens obre una porta important en un club on tenim una massa social femenina importantíssima, la més important d'Europa, un 26,6% de sòcies, que són 37.000 persones i, per tant, un volum que supera molt el nombre total de socis que tenen molts clubs de les lligues on competim.
Jo crec que potser no és explícit, però és aquesta història soterrada que tenim que permet entendre per què avui el Barça pot tenir un equip femení o per què avui pot haver-hi dones directives en associacions, entitats, per què les dones avui podem anar a la universitat i podem estudiar, perquè podem estar realment a primera línia de la vida pública. Claro, es un legado inabarcable. Yo creo que es eso, es la nueva Eva. La nueva Eva. Para mí es el emblema de una forma nueva, pero al mismo tiempo asumida con naturalidad, de ser mujer. Pues yo diría que es una persona avanzada para su época, que fue una persona osada, valiente, atrevida, reivindicativa. Trobo que ens estem perdent moltes coses pel fet de no visibilitzar personatges tan potents i trobo que la humanitat s'ho ha perdut durant massa temps i que ja va sent hora que els hi donem espai a les dones que també han contribuït a fer al món l'espai que tenim i que han aportat coses tan bones. Per tant, és un deute com a societat que tenim recuperar-les, explicar-les i fer-les visibles. Va ser una gran barcelonista. Bàsicament, més que res, això és el que vull dir. Només vull dir això. Era la poesia personificada i posava l'ànima en cada vers, en cada idea. La petita Ana Maria. Soc Ana Maria Martínez Sagi, poeta, periodista, esportista, pionera del feminisme i la primera dona directiva del Futbol Club Barcelona. De vegades penso que vaig néixer en una època equivocada que em va fer lluitar per massa coses al mateix temps. I què és el que més voldria? Només voldria una cosa. Que no em torneu a oblidar. I què vas fer tu a la junta directiva? Què feies? Res. Perquè no em van deixar fer res. Eren uns senyors amb uns puros que fumaven sense demanar permís, naturalment. Encenien uns puros amb anella, i se'ls fumaven allà i, carregava l'atmosfera que no vulguis saber. Tu què vas proposar de fer a la junta directiva? Moltes coses, entre elles una biblioteca perquè poguessin venir a llegir les noies quan acabessin el treball. Que els llibres són molt cars i no se'ls poden comprar. I aleshores els hi va semblar que no tenia cap importància. Bueno,